Doncs un any més ens reunim aquí a la platja de Morro de Gos, de Santa Llúcia, per celebrar esta nit de sopar d'una verbena popular al costat de la platja. La veritat és que molt agraïts per l'acceptació una vegada més que té esta festa. Un any més hem pogut vendre totes les taules i cadires. Hem aplegat un total de 1.000 persones al sopar, més, bueno, molta més gent que vindrà després a la Revetlla. Però ja us deia, molt contents de la participació i l'acceptació que any rere any té esta festa. Un sopar al costat de la platja, reunits amb tota la gent que del poble, del Perelló, i veïns i veïnes, i de gent que ens vol vindre a visitar d'arreu. La veritat és que molt agraït i un èxit total, ja us dic, un èxit total un altre any. L'event este, al final, és un event que està situat doncs, dins de l'època turística del nostre municipi, un municipi que li dona molta importància a aquest tros de platja tan bonic que tenim, conegut per tothom, que travessa també l'OGR-92 que va des de l'Ampolla, passa per aquí el Perelló i acaba l'Ametlla, o a l'inversa, no? I també és una manera doncs, de demostrar a tots els veïns i veïnes, que ja ho saben per descomptat, però la gent que ens vol vindre a visitar, doncs este petit tresor que tenim al Perelló. No? El Perelló és un municipi que realment, jo crec que en aquest sentit, en quant a turisme, és un municipi que també ens beneficia molt del turisme de l'estiu, però no és molt estacional. Donem molta cabuda i molta importància al nostre turisme d'estiu, però a la vegada també tenim un tipus de turisme que ens ve a visitar durant tot l'any, que també ens acaba de complementar aquesta oferta turística. Tenim un tros de platja excepcional, com podeu veure tots, però també tenim tota una sèrie de muntanyes, de rutes amb BTT, de rutes per fer trail running, per visitar a peu, que també ens fan que tinguem tota una sèrie de visitants que aprecien el nostre terme municipal i que el venen a visitar durant tot l'any. Per tant, ja et dic, una època turística que complementem ara a l'estiu, una temporada turística que ha sigut una miqueta fluixeta potser al principi, però que ara ha remuntat, suposo que com arreu, com a totes les Terres de l'Ebre, i que bueno, celebrem en esta nit. Bueno, invitar doncs, a tothom que vulgui vindre a visitar el Perelló, ja et dic, no només este tros idíl·lic de costa que tenim, que la veritat és que és envejable, que podem gaudir d'un dia de platja, podem gaudir també doncs, de tot este tram de GR92 que ofereix el terme municipal del Perelló, que la veritat és que és molt, molt, molt bonic, està molt preservat, és bastant verge, jo crec que la zona més verge que tenim del GR està aquí al Perelló, i a la vegada doncs, també invitar-vos a tots i a totes a que pugueu descobrir este Perelló més d'interior, este Perelló que el podeu gaudir en activitats esportives, sobretot, i també la nostra gastronomia i els nostres comerços locals, que la veritat és que també us esperen amb els braços oberts. Realment aquest event tothom repeteix. Nosaltres venim de fora, com molta gent que està aquí, i és molt acollidor. Si després passeu un pla general de tot com està organitzat, és l'encant de vindre a aquesta festa. Doncs la veritat, per la tipologia de gent que hi ha, és la gent del poble, és la gent que ens rodeja, és la gent que qualsevol cosa que necessite sempre estan aquí per disfrutar, i al moment de la festa major final, doncs és molt divertida. Ho recomanaria a tothom, recomanaria el Perelló aquesta festa en concret a tothom. La gent que fa l'organització de festes pensa en tot. Hi ha taules, hi ha cadires per tothom, hi ha espais diversos per estar gaudint amb els nens, hi ha un xiringuito de platja que ajuda a que tot sigui fàcil. Sí, la veritat és que m'ho estic passant superbé. Aquí amb els meus amics i tot això. Jo que soc de Barcelona, invitaria tota la gent de Barcelona perquè vinguessin a conèixer aquesta platja i aquesta festa. Hem vingut alguna altra vegada perquè la meva àvia és d'aquí i tenim una casa i venim algunes vegades. Doncs mira, estàvem a casa superavorrides i ens han trucat la mare dels nostres amics dient si volien vindre aquí a fer una festa, un sopar, i no teníem res que fer i hem vingut. Uns anys que vivim fora, però solem venir i avui doncs, hem coincidit amb la família i hem pensat de vindre a passar el dia junts. No, però feia molts anys que no veníem i avui doncs, ens ha fet gràcia tornar a reunir-nos i vindre aquí al poble una altra vegada a la platja. Ho estem passant força bé, la veritat, i estem aquí. De moment el temps aguanta, hi ha molt bon ambient i estem molt a gust, una mica, però la gent del poble som molt xaladors i sempre ens animem, encara que faci mal temps.
Sí, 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 i tant, sí, sempre està molt bé perquè és una activitat molt senzilla, estem aquí a la platja, s'està bé i és un moment bonic per a retrobar-nos doncs, a los familiars i també doncs, a la gent del poble. I a més en estiu, doncs, en la platja del poble, que és tan estimada per tots, doncs és una bona ocasió per a fer una activitat d'estiu entretinguda. No res, doncs animar la gent dels voltants que vinguin a conèixer la nostra platja i a passar-ho molt bé. Ahí en el beso que te di, alma.